L'Ajuntament porta molts anys treballant per defensar la diferència, per defensar els drets de totes les persones davant d'aquelles persones que només veuen la vida en blanc i negre. Per això avui fem la festa Holi, que és una festa de color, que és una festa de la diferència, de totes les persones que diuen que els colors, que la diferència enriqueix a les societats i a les persones. I per tant, avui és un dia de festa, podem tornar a sortir al carrer a celebrar el Dia de l'Orgull LGTBI. A Viladecans estem orgullosos i orgulloses de ser una ciutat diversa, on tothom té la llibertat d'estimar a qui vulgui i com vulgui, i per això disposem de diversos recursos per donar recolzament al col·lectiu LGTBI i per garantir les seves llibertats i acompanyar-los, com per exemple el SAI, que està a disposició de totes les persones que vulguin fer ús per fer tràmits, per acompanyar-vos en les gestions que necessiteu. I l'any passat vam atendre més de 60 atencions i aquest any continuem fent una tasca molt important de suport i recolzament a les persones LGTBI. Per a mi esta festa és, a part d'una forma de reivindicar els drets de la comunitat LGBTIQ+, una forma de representar de que no estem tan ocultos com realment diu la gent, ni que és algo relativament nou, sinó que esto lleva pasando des de hace cientos de miles de anys. Y es una forma de darnos una voz.